Hi havia una vegada, en una ciutat anomenada Hospitalet de Llobregat, un noi molt apreciat pels seus veïns que es deia Joan. Massa típic. Potser en aquest llibre la protagonista podria ser una noia. Millor que torni a començar. Hi havia una vegada, en una ciutat anomenada Hospitalet de Llobregat, una noia molt apreciada pels seus veïns que es deia Joana. Abans de seguir amb el llibre aquest, és que m'agradaria que sapiguessis que és que jo no he patinat a la meva vida i que Joana tampoc em pega molt, no sé. Però bueno, que el llibre és teu, si et fa il·lusió. Tranquil·la, home, que això és un llibre. La gent no et podrà veure. Ara en teoria haig de presentar-te i que sàpiguen una mica les coses que t'agraden. Vale, doncs m'agrada cantar, m'agrada la música, fer esport no m'agrada molt, m'agrada menjar... No, espera, que aquí sóc jo el que dic les coses que t'agraden i les que no. Així que et demano silenci una estona i deixa'm treballar. Joana és una noia molt responsable. Cada matí es desperta animada amb ganes d'afrontar un dia nou sense la dependència de ningú al seu costat. La Joana té una petita afició. És amant de la naturalesa, però la seva debilitat són... els cactus? Es podria considerar fins i tot col·leccionista. Pues ja estaria. Un mes. Des de petita adora l'esport. Cada matí surt a córrer una estona, temps que aprofita per pensar en les seves coses i relaxar-se. Una de les seves aficions és ballar. Sempre ha portat el ritme a les venes i ha destacat per damunt dels seus companys de classe. Una de les prioritats de la Joana són els estudis. Sempre ha tret les millors notes de classe i no s'ha deixat influenciar per altres companys no tan centrats. Els caps de setmana és un dels seus moments preferits. Aprofitar per quedar amb la parella i veure pel·lícules junts. Joana, traiem el nòvio millor, d'acord? Que la gent és molt malpensada i no us ho imaginarien veient una pel·lícula. Joder, tio! Per una cosa que m'estava agradant. Hòstia. Merci per venir, Els caps de setmana és un dels seus moments preferits. Aprofita per estar sol a casa i veure pel·lícules. Joana ha passat per moltes dificultats en la seva infància, el que la converteix en una supervivent. Aprèn a suportar dificultats i a treballar dur per poder salvar la seva vida i la de la seva família. Demostra que és capaç de fer quan va a un bar i es demana un bon amic. Per allà! ¿Qué pasa? ¿Te extraña no poder escribir? ¿Sabes por qué no puedes? Eres un personaje más de mi historia. Aquí el que manda soy yo.